Vale, doncs recordeu que aquí tenim els efectes, efectos, aquí al costat d'on estan els clips, efectos, aquí anem a buscar l'efecte i aquí a controles d'efectos es toquen els paràmetres, val? Llavors anem a veure uns quants. El primer és el desfasador de tono, aquest d'aquí. Ja sabeu que els efectes s'arrosseguen, clico i sense deixar de clicar arrossego aquí, vale? I deixo anar. I ara ja està l'efecte posat. I ara si me'n vaig a control d'efectos, en recordeu que són els efectes del clip que tinc clicat. Si jo ara clico aquí, en aquest d'aquí, veus? Em canvia, són els controls d'efectos d'aquí. Encara que això estigui aquí, Llavors he de clicar a sobre. I aquí tinc el desfasador de tono. I he de clicar a editar, vale? Aquest té aquesta peculiaritat, que no ho toco per aquí, sinó per aquí. I aquí només he de tocar la barra de dalt, val? Cap amunt. Ja veieu? Cuenta de tu importancia. Solo has empezado a descubrir tu poder. I si tiro cap a l'altra banda, la agreujo. Fer més o menys. Debemos acabar con esta beligerancia y poner orden en la galaxia. O sigui, puc portar al límit o puc posar a prop. Cuenta de tu importancia. Solo has empezado a descubrir. I això va bé si, per exemple, una noia ha de fer d'home, per exemple. Doncs tira la veu cap aquí i li agreuja i pot arribar a semblar un home, o no ho sé, Però bueno, es tracta de provar-ho, val? Amb això ja tenim el desfasador de tono. L'elimino. Anem a un altre efecte. L'altre efecte posaré aquí retardo. I aquest primer. Clico i sense deixar de clicar arrossego. I aquí no he de fer res més. A destruirte. Todavía no te has dado cuenta. I aquí puc tocar doncs, si les vegades que vull que repeteixi, quan vull que trigui aquest retardo, etc. Val? Vinga, següent efecte. Següent efecte és el passe alto i passe bajo. Escric la paraula passe i aquí em surten aquests dos. Aquest passarem d'aquest. Passe alto i passe bajo. Al passe alto clico, sense deixar de clicar, arrossego. I a veure què em fa. Solo has empezado a descubrir tu poder. Únete a mí. És per efecte d'auriculars, val? El trec i poso el passe bajo. I a veure aquest què fa. Solo has empezado a descubrir tu poder. Únete a mí y yo. El passe bajo és per quan estem escoltant alguna que està a l'habitació del costat. O uns lavabos d'una discoteca, posaria la música així, o estic escoltant alguna que està a l'habitació del costat, el meu veí, la classe del costat, li hauria de posar aquest filtre. Val. També que sapigueu que hi ha eliminar ruido, poso eliminar i em surt eliminar ruido, i l'arrossegaria en cas de que hagués gravat un àudio i hi hagués molt soroll de fons. Val? Llavors el soroll de fons te'l baixa una mica. No et fa miracles, però bueno, algú et fa. Els següents efectes de telèfon, ràdio, etc. Aquests no estan aquí. Val? Aquests estan en un altre lloc i alerta aquí. Fareu ventana, sonido esencial. Ventana, menú de dalt ventana, sonido esencial. I se us obrirà aquí una pestanyeta. I en aquesta pestanya posa ajuste preestablecido. I en aquest desplegable em surt tots els efectes que vull, de telèfon, de ràdio, televisió, sala grande, sala pequeña, lejano. Compte perquè l'efecte te'l posarà en el clip que tinc clicat. Val? Si jo faig així i ara poso això de telèfon, compte perquè pot ser un error, perquè li donaríeu al play i no sonarà amb l'efecte telèfon, clar, perquè l'ha posat aquí, no aquí, encara que tinguéssim aquí, saps? Si me'n vaig aquí... Obi-Wan no te dijo lo que le pasó a tu padre. O jo què sé, per exemple, clico aquí i li poso des d'una ràdio, a veure què em fa. Suficiente. Dijo que tú le mataste. I és com si fos una ràdio, val? Si vull treure l'efecte, fixeu-vos que no té res a veure amb control d'efectes, si vull treure l'efecte, li poso borrar tipo de audio i ja no el té. Si posa borrar tipo d'efecte, compte perquè ara aquí, per tornar a veure els efectes, hauríeu de passar per diàlogo. Diàlogo, i són tots aquests, val?
Encara que li voleu posar un efecte de ràdio a una cançó, val? No està a música, perquè és una cançó, i direu, vale, està a música, no? No, estarà a diàlogo des d'una ràdio, encara que aquest clip sigui una cançó, val? I això és tot. Ens despedim amb la frase mítica. Yo soy tu padre.